Sí, nosaltres ja estàvem al corrent, vull dir, som conscients de la situació en la que estàvem. Penso que l'equip no ha donat mostres en cap moment ni de nervis ni de situació incòmoda. Llavors, per nosaltres és una situació independent de lo que és el tema futbolístic, és el que més ens preocupa. Queden ara 6 partits i tots els temes que no sigui futbolístics, la veritat és que els deixem una mica de cantó. Per això no, la veritat, el comentari d'ahir no estava fora de lloc. Penso que no representa la voluntat del vestuari de fer públic una situació personal de cada un, i penso que no parlava en nom de la plantilla, perquè jo personalment no m'agrada que parlin dels meus temes, sobretot d'aquests, públicament. Ja et dic, nosaltres estem totalment tranquils. Vull dir, el fet del retras en una nòmina, en realitat és una, perquè acabem de començar el següent mes, llavors efectes només és una, vull dir, no ens preocupa. Jo almenys personalment, quan arribo a casa, el que més em preocupa, i gràcies a Déu, és el partit del diumenge. Vull dir, penso que ens estem jugant molt com perquè aquestes coses, vull dir, li donem la importància que no li hem de donar. Ja ho hem viscut altres vegades, altres situacions. Penso que pocs equips en el món del futbol atreveixen els millors moments econòmics. Llavors, en aquest sentit, com tu deies, ja ho hem viscut abans, i situacions molt més crítiques, i al final s'han solucionat sense cap problema. I llavors, els que portem més temps aquí sabem com treballa el club, quin és el seu primer objectiu. El nostre és rendir en el terreny de joc, i el seu és rendir en tots aquests temes, i sabem que estan fent lo impossible perquè aquesta cosa es solucioni l'abans possible, i jo penso que és qüestió de dies. I si la cosa es retracés molt i arribés al mes de juny, quan se suposa que els clubs tots han d'haver liquidat els deutes amb els jugadors i tot, i no es poguessin afrontar, llavors és més preocupant. Però el fet d'una nòmina, en la situació en què estem, en els partits que queden i amb tot això, vull dir, penso que el tema econòmic és que no hi té cabuda. Revenja no, perquè no és ni un derbi ni hi ha una rivalitat extrema amb el Granada, vull dir, va ser una setmana molt complicada després de la destitució d'un entrenador. Arriba un entrenador nou amb idees una mica diferents. La veritat és que van ser unes setmanes molt, molt, molt complicades. Si a sobre vas, primer partit, jugant fora de casa i te'n foten 6, la veritat és que, ostres, el record que tenim és dolorós. Però penso que han canviat moltes coses des de llavors. La situació nostra també ha canviat, com tu deies, vam acabar sent coers, i ara, bueno, doncs estem en una situació un pèl millor, i l'equip està molt més preparat per afrontar aquest partit. Juguem a casa contra la nostra afició, l'últim partit aquí a casa, doncs es va veure un bon partit, i esperem seguir en aquesta línia. Està clar que trobarem un Granada molt competitiu, ha fet i està fent una gran campanya amb jugadors de molta qualitat, però nosaltres ens hem de fer forts aquí, ens juguem molt, i no li tenim por ni al Granada ni a cap rival que pugui venir. Si et són sincer, la setmana passada va ser fotuda, molt fotuda, perquè surts a l'escalfament amb un 2-4 a favor de l'Elx i entres de l'escalfament amb un 5-4, sabent que això t'obliga encara més a sumar 3 punts. La veritat és que, com es va poder veure en el terreny de joc, el primer quart d'hora penso que tots estàvem pensant una mica més en el resultat de Salamanca que no en el que ens estàvem jugant. Però penso que l'equip ha demostrat estar una mica al marge de tot això. Vull dir, nosaltres hem de fer el nostre partit. Si hem de començar el partit sabent que només el fet de puntuar encara et distància més, doncs molt millor, i si no, doncs com les dues últimes setmanes, sabent que hem de sumar 3 punts, que és la nostra obligació, i que aquí a casa, doncs, ho vam dir fa setmanes i ho hem de seguir mantenint, que la permanència passa pels resultats d'aquí a casa. Llavors, passi el que passi amb el Salamanca, nosaltres estem obligats a guanyar, i no crec que ens condicioni el seu resultat.